Nosaltres som els alumnes de robòtica i hem fet aquest circuit. I llavors ara us explicaré. Aviam. Aquest circuit és una persecució d'un lladre. El policia està perseguint el lladre i llavors el lladre passa per un pont. Llavors treu aquest pont i el policia cau i s'estampa contra el terra. Vale? Llavors, el lladre fa un recorregut fins al seu amagatall i llavors es troba amb un altre policia que el comença a perseguir. El lladre entra en el seu amagatall, obre la porta, entra, tanca la porta i llavors deixa el policia amb un pan de nas. Llavors, i així, el lladre surt victoriós del seu amor. I s'acaba sentit. Això és una mica el que passaria. Ara expliqueu els programes, no? El lladre és aquest robot d'aquí i el seu programa consisteix en el que primer veu unes interseccions. En la primera intersecció té de saltar-la i baixar el ganxo. En la segona té de tirar enrere i posar el ganxo. En la tercera la té de saltar, o sigui, anar una mica endavant. I en la quarta té d'esperar, bueno, aquí, com que els ensoltres són el petit per aquesta porta, s'espera a que s'obri i després hi ha. I després, bueno, ja fins aquí. I frena. I diu, ja, ja, ja. L'intuïció va rastrejant la línia per intentar atrapar el lladre. El lladre, al treure el pont, el judici cau, cau al sol. I fa una si, com una sirena, les policies, però no és exactament la mateixa, però és una mica. Ara sí, la policia doncs rastreja aquesta línia i quan la té la primera intersecció gira a la dreta fins que rastrejant la línia es troba amb una porta que els ensoltres són detecta i llavors es fa. I la porta el que fa és quan detecta que ve amb el sensor del robot s'obre la porta. I doncs fica el semàfor en verd, passa que cap de l'any del temps tanca la porta i doncs la terra surt per la porta. Estic impressionat que ha sortit a la primera, això. Normalment no passa.
passa mai, eh?